Ei, no sóc un vídeo d'Agario o Agar.io i doncs anem a fer un altre vídeo perquè jo m'agrada molt aquest joc i com me diverteix, doncs vaig a gravar. Estem una altra vegada amb el nom de Soc un laxant, no he tingut molta originalitat i també el nostre objectiu és quedar en el top 10. Ara estem menjant bolletes, ens farem molt grossos menjant bolletes si ningú no ens menja. I també una dada que he descobert és que li pots repenjar a les punxes. Mireu, ho veus? S'ha fet més grossa. No sé per què, però mira, està guai com a dada. I seguim per aquí, buscant gent a qui puguem menjar. Mare meva, un poc de lag, perquè ara anem super lentos. I hauríem d'anar molt més ràpid. Per aquí, el paraíso de les bolites. Moltíssimes bolletes. Es faran molt grossos. Moltes gràcies. Ha vingut un directe jo. No, estava aquí menjant bolletes i em feu directe. Per ara estem superbé, no hem mort ninguna vegada. És un rècord. I també, vinga, mireu la puntuació que està baix a l'esquerra, posa score. I ara duem un 180 de puntuació. Vinga, a veure. No, quina mala punteria, mare meva. Es veu que no se m'adona bé separant-me i després menjar-me ara els altres. Separant-me sí, però després menjar no. Mare meva. M'ha donat menjar, moltes gràcies. Nyam, nyam. A veure, si tot el món mos donés menjar, ja estaríem en el top 10. Vinga. Just quan m'ajunto, va i ve Novama i em menja. Quan anem a jugar a una altra modalitat, els d'equips, i ara som l'equip verd. Com veieu, no mos podem menjar mútuament i aquí està el que va guanyant, que ara és el blau. Vinga, que no ens mengin. Ara no va gens laguejat. Abans anava un poc i ara sí que no va gens. Abans, quan no estava gravant, estava provant de veure si la connexió anava bé i aquest justament era el que m'anava laguejat. I ara és al revés. Bueno, millor. Vinga, que no ens mengin. Trollface, no me mengis. Bé, que encara no ens hem menjat. Vinga. What? Com ha aconseguit fer això? What? Mare meva. Que raro. Sí. Comida. Uau. Ara. No. I me mengen Shadow. Mare meva. Tu què fas aquí parat? Bien, m'he menjat a una partícula d'aquelles. Blau, no me mengis. S'ha donat menjar. M'he de menjar en màster aquest. Esplitejo. Vinga, que me vull menjar en màster. Sisplau. On s'ha ficat? Vale, està aquí. I me mengen. Mare meva. Anem a tornar a fer FFA, que és lo normal.
A veure si quedem en top 10 i aquí jo crec que serà l'última partida, si no és molt curta. Va, Gràcia. No, no pot ser. No pot ser. Vinga, sóc un laxant. Aquest laxant, la veritat és que s'ha menjat a moltíssima gent. O sigui, moltíssima gent que ha d'anar en el bany ara mateix per fer les seves necessitats. Està prou bé. Me mengen i és el que passa. La venjança per menjar-me. Oh, menjar, nyam, nyam. Va, més menjar, sisplau, més menjar. Una vegada, quan estava jugant a Agar.io o Agario, i doncs hi havia un que estava repartint menjar a saco. Anava girant així i anava donant menjar. I vaig arribar a ser top 5 gràcies a ell. O sigui, que si us trobeu una cosa així és que teniu molta sort, igual que jo vaig tenir. Vinga, no us estan menjant. Level 9. Level 9, t'acabo de menjar. Va, per aquí, perfecte. Perfecte, me vull juntar, no me mengis. Perfecte. M'han menjat una part, però bé, encara nos queda una, almenys no nos han menjat del tot. És bon senyal, això. És bon senyal. Ai. Bueno, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que li doneu un like, que en els comentaris doncs em deixeu el nom que voleu que me posi en el pròxim vídeo. I fins un altre. Adeu!